Alguna puntualització, alguna pregunta. Està molt clar que aquesta crisi que hem viscut, un dels serveis més damnificats ha sigut el sota de les granotes. La davallada d'usuaris d'una instal·lació que funcionava bé dins de l'UFEC l'ha col·locat en una situació precària i ara toca sortir als rescats a un ajuntament que, en comparació amb altres municipis, ja van tenir una actitud molt propera amb la instal·lació esportiva. És un exemple molt clar d'aquesta mecànica d'externalització de serveis. Beneficis industrials quan tot va bé i rescat públic quan pinten bastos. És per això que sabeu que fem una defensa molt fèrrea i basades en la realitat que ens està abufetejant cada dia de l'empresa mercantil municipal. Creiem que és, la realitat ens està demostrant que és molt necessària. A part d'això, s'estan produint canvis dins de la concessió i ens agradaria que ens expliquéssiu si ens afecten o afectaran en un futur. Hi ha canvi de nom de la instal·lació, hi ha canvi de CIF, hi ha una recent formació d'un comitè d'empresa i, sobretot, ens agradaria que ens aclaríssiu diverses coses. L'empresa es dona per satisfeta amb aquest ajust o demanarà més? L'ajust només cobreix el període de tancament forçat, però no la davallada d'abonats. Collarà més en un futur per aquest tema de calés. Lligat amb això anterior, no hem pogut consultar per la impossibilitat de temps el balanç de comptes del 2020 i com queda aquest ingrés. Perquè, clar, no ens agradaria que sortissin beneficis perquè això voldria dir que estem pagant el marge industrial. Però tampoc volem que surtin pèrdues perquè en un futur ben proper encara podrien demanar més diners. I després un petit prec. Al modificar el conveni es podria incloure també tarifes més socials. No cal que sigui una tarifació social estricta, però se'ns han acudit moltes altres més fórmules, com per exemple una tarifa d'aturats que s'equiparés a la tarifa que es fa amb els pensionistes.